que para las abuelas los nietos es lo más importante. Pero yo creo que para los nietos las abuelas son fundamentales. Y bueno, el año pasado hicimos un vídeo en homenaje a nuestras madres, las madres de viajeros, y este año el homenaje va para las abuelas. Y menudas abuelas, ¿no? Porque la tuya ya cumplió los 101 años y la mía, bueno, es una abuela que déjala caer. Son guerreras las abuelas. Y sí. Y bueno, hemos decidido entrevistarlas, hemos decidido preguntarles el por qué tenemos este gen viajero. ¿Será por las abuelas? ¿O por quién será? Quizás tienen algo que ver, ¿no? Vamos a ver qué nos explican sobre los viajes. Vamos a preguntarles qué las hace felices después de tantos años pisando esta tierra. Y sobre todo también vamos a ver otra cuestión. A ver qué piensan de que nosotros viajemos en una furgo y a ver si se vendrían a vivir con nosotros. Así que bueno, ¿vamos con las abuelas? Dale. Vamos con las abuelas. Jo em dic Dolors Anglet Armenguer. Vaig néixer el 29 de desembre de l'any 16. I què més? Quants anys tens? I tinc 101 anys. 101 anys. Que diu aviat. Mira. I aviat està dit. Quasi res. No, Cinta Puigcercós. Vaig néixer el 1930. I a Morredà, província de Barcelona. Això em vaig néixer. Sí, que tens 87 anys. Eh? 87 anys vas fer. Això mateix. Ara fa poquet. Mira. 87 anys. Com s'ho ha fet per arribar a aquesta edat? Ah, mira. Quina és la clau? Amb aquell que deia, diu, mira, diu, un li va preguntar com se arribava, diu, treballant molt i menjant poc. Treballant molt i menjant poc, mira. O treballant molt i menjant bé. Menjant bé, no sé, menjar normal, com tot. No sé, si menjant bé, segur que sí. Vostè considera que ha menjat saludable arreu de la seva vida? Coses del camp. Diuen de verdures i granes i patates i què sé jo. I poca carn. I poca carn, no? La carn en menjàvem per Nadal, per Pasqua, dies de festa major, dies de festa, clar. I per festa. Què et sembla que en Marià i jo estiguem viatjant pel món en furgoneta? Ah, no. Home, a vosaltres us agrada, eh? A mi ja m'està bé. Clar, ja porteu tant temps. I sí. Jo ara al principi que ho vaig veure molt, molt negre, això sí. Al principi ho vaig veure negre. Això és viure de gitano. Al principi no ho veies clar. No, no ho veies clar. Jo no sé com no us canseu de voltar tant. Imagina't. I el dia que torneu aquí trobareu feina, no ho sé. Sí, segur que sí. Si un busca i té intenció de trobar, acaba trobant. Tants dies fora. Sí, sí. Però bueno, allà també anem fent feina. Però bueno, si a vosaltres us agrada, està bé. Està bé, carai. No tothom pot voltar. Sí, sí, sí. Home, si veu bé, igual la furgoneta és còmoda, perquè tenim... Té tot, clar, té la cuina, té el llit... Això, com si fos una casa. És igual que una casa, petita. I en un moment la tens... I si vosaltres esteu bé, ja està. Fantàstic. A tu se't feia estrany? Gran. Se't feia estrany que decidíssim viatjar i viure en una furgoneta? Escolti, nit i dia en una furgoneta. No ho veus clar. I nosaltres tan feliços. Sí, no, no, és el que estem dient. Tot és l'acostumar-se. N'hi ha a mils de gent que ho fan, això. Sí. No sou pas els sols. No som únics, no. Aquell amic que teníeu per allà també hi anava, no? N'hi ha trobat més d'un amic que ho fa, això. Per això, però heu trobat molts. Nosaltres portem ara 5 anys i mig viatjant i ens preguntàvem a veure d'on ens venia aquesta afició viatgera. Vostè ha estat aventurera? Li ha agradat viatjar? Sí. No molt, però vaja ser. Ai, viatjar. La posta més lluny que vaig ser va ser Mèxic. Em va agradar molt. Després vam anar aquí. A Salou. Al Borgo. A Salou. A Salou, això. A Salou, mira. A Salou, passava dues setmanes. Sí, I viatjar d'un dia
marxar al dematí i tornar al vespre, això també. Era de viatjar, vol. No ho faig perquè no puc, ara ja no puc. Sí que m'agrada, però ja no ho faig. Cosa que no viatjo ja, no. Ara no, però abans... Abans, quan sí. Estaves una miqueta millor... Sí, no, és que encara... Encara ara viatges, de encara vegades, faig, no? Un cada mes el faig. Un cada mes? Un cada mes. Ostres, Déu-n'hi-do, si viatges, llavors més d'un voldria viatjar tant. Un cada mes. Quina edat tenia quan va anar a Mèxic? Quan tenia? Sí. Jo tenia 8... Faltava poc, però tenia 80 anys. Mira. Vaig anar a l'octubre i el desembre feia els 80 anys. Mm-hmm. I anàvem amb una parenta del fill, una tia. La meva iaia sí és una cosa viatgera. Quins transports has anat tu, has portat, has conduït? Moto? Conduir, moto. Moto has conduït? Sí. Sí. Moto. Un cotxe? Cotxe. 4x4? No. 4x4, no? Sí, el que tens ara no és 4x4? Ara sí, però abans era 7. Ah, no, però dic que durant tota la teva vida sí. Has portat 4x4? Sí. És el cotxe que tens ara, no? El d'ara. Quin cotxe tens ara? El 4x4. I com es diu? Quina marca és? Suzuki. El Suzuki. Un Suzuki que a sobre, me'n recordo jo al principi quan te'l deixava la teva filla i que el compartíeu, i anava descapotat, clar, i què deien les amigues? Clar, sí, descapotat. Les amigues teves què deien? No van riure poc, que vaig anar a Sabadell, allà on treballava la pavelló, i vaig anar amb el descapotat, i li diuen, Consol, i fora hi ha la teva mare que va amb un cotxe descapotable. I tots reien. Home, potser tenia 70 anys amb el descapotable. I què més? Furgoneta has portat? Sí. Però grossa, no pas petita. I els camions també. I els camions. I el camió també. O sigui, aquí has portat... Ho havia portat tot. Tots els vehicles possibles. El que més havia corregut jo era amb la moto. Amb la... Que era una ossa. Eren grosses, no, la ossa aquesta? Era grossa. És la que anava a comprar jo al Born. Llavors, en aquell temps, podies anar a Barcelona, que no hi havia trànsit. Anava a Born, comprava tot el que feia falta aquí al bar i em anava molt bé. No m'havia deixat mai enlloc. Jo ja tenia ganes d'anar cap a casa. No era tan aventurera, uns dies no. Però ja. No. Mira. Jo trobo que s'està més bé a casa. Però bueno, també va bé dir això. Veus que de vegades que em disfresso? Clar, clar. Amb 87 anys i disfressada i en viatges i... No, van aquí a Calella. A Calella. I a Lloret també vau anar un any. A Lloret. Calella, disfressem, ja tinc el disfress pagat. 20 euros, jo i 20 la Rosa. De què és la disfressa aquest any? No sé. No se saps encara. No l'he vist. I la de l'any passat? L'any passat em sembla que anàvem com de floretes. De floretes, allà. Sí, i aquest any una altra coseta. Com va dir que era? La tieta, amb la seva mare, ens van venir a visitar a Brasil. I les vam adoptar a la furgoneta. Tu t'haguessis apuntat a venir amb la furgoneta amb nosaltres? La furgoneta. No. Ui, no. Massa aventura. Aquestes edats no són edats de nou. Però si haguessis sigut més jove? Si tu ara tinguessis 50 anys menys? No sé. En furgoneta? No, m'agrada més amb autocar. I amb avió? Què també, prefereixes? També, amb avió, també. O amb tren, tot això tot m'agrada, però amb furgoneta no gaire. Però tu amb furgoneta havies viatjat? Oh, clar, la força. Havia viatjat per feina, que anava amb ell. Però sempre havíeu anat amb la furgoneta per treball o algun cop havíeu fet alguna excursió també d'oci? Bueno, l'excursió era per quan l'estiu, que anàvem a les platges. A les platges. En aquell temps la platja, doncs, ens ajuntàvem jovent i ens anàvem tots a la platja amb les furgonetes. Mm. Clar, teníem dues, una el portava el xofa i l'altra el portava ell, i anàvem a la platja. Mm. I allà si dormíeu a la furgo? Allà dormíem a la furgo. Portàvem... Nosaltres dormíem uns matrassos a sota i teníem un tablero i la mare i la nena dormia a sobre.
Portàvem una tauleta petita i portàvem un furgó, un forn. Un fogonet? Un fogonet, no? I allà fèiem el menjar. Fèiem el menjar. Sí. O sigui, ja teníeu... I menjàvem bé, perquè a Sant Sebastià hi havia unes llagostes més bones. Ostres, què considera que és la felicitat per vostè? Ser feliç, què és? Mira, no sé, viure. I el dia que s'hagin de morir, els morirem. Viure bé. Això. Viure bé, simplement. Jo ja me'n conformo amb tot. Si hem d'anar a un puesto, amb la cadira i anem. Si volen bé d'anar a la caixa, perquè volen saber, volen veure que som vius, perquè n'hi ha hagut que feien passar per vius i eren morts. I quasi bé feliça, perquè no estic més ara que mai. Mira. Faig el que vull. Pel fet de tenir temps lliure. Clar, poder... lliure, si vull anar a l'excursió, vaig a l'excursió, si vull anar... Si no, vaig a un viatge, perquè no vull. Mm-hmm. Bé, jo crec que si estàs tan bé encara és perquè no et compliques la vida. Diguéssim que no t'amoïnes per coses... Ho diuen, que... el viure bé, que afavoreix. Jo ja estic bé. Exacte. Sí. No et queixes mai per res. Estem estupendo. Jo, si em trobo malament, m'acosta molt de dir-ho perquè penso, ja s'espanta. Ja corria de seguida de l'ambulància per anar a allà. I m'ho aguantava molt. Però vaja, sempre he anat sortint. No em fa pas cap d'allò de viure, mira, fins que sigui hora. Doncs que estàs perfecta, iaia, i a sobre tenim el cap bé. Ostres, tu. Sí, però la vista no va bé. Bueno, és que... Però és clar, aquesta edat... Sí, ja no es pot demanar gaire. Però bueno, encara llegeixes i veus la tele. Jo no sé, encara... Un rato pot llegir, però gaire no, perquè m'assentaven els ulls de les catarates i has de plegar. Però llavors miro la tele... Bueno, mira... I jo no sé, poder que vingués aquí i tingués una casa i viure aquí, trobar feina aquí, no sé... Coses així. Tu preferiries que nosaltres estiguéssim aquí? Sí. Sí? Home, també m'agradaria, però si es va bé, nosaltres mateixos. No et sap greu que estiguem lluny? No. Val. I per què? Oh, no sé, hi ha gent que no li agrada. Sí, però oi? Tothom ha de fer el que li convingui. Si a nosaltres això us agrada i va bé, doncs allà va. Jo no puc dir que el volgués aquí, si ell allà està feliç, perquè haig de dir que el volgués aquí. Clar. Clar. Això va ser el primer que va marxar. Sí, que no estàvem conforme que marxés, però ara ja ens hi hem acostumat. Clar. Home, si poguessis escollir, imagino que preferiries que estigués per aquí, però bueno... No et pensis, no escollir, és que esclar, jo no sóc ningú per escollir. Clar. Clar. Ens toca escollir bueno, a nosaltres, clar. Jo podria dir que a mi no m'agradava quan vau començar, però jo dir, oh, voldria aquí, no. Clar, que la vida, cada un la vida, i vosaltres, la vida de matrimoni que ja teniu, doncs, pues, qui som per dir? No, allà no. No, a veure, com jo dic, al final, si, el que a un li faci feliç és el que ha de fer. Això mateix. Això està clar. Sí. I sí. Ah, això ja... Mentre sigueu feliços vosaltres, feliç tothom. I sí. Principal que no passi res. Clar, sí. La teva mare sempre tenia por, amb els guerrilleros, que aquí que allà, sempre parlava el mateix. Si passa alguna cosa, quan sentíem que hi havia hagut alguna cosa, doncs, pues, Rosa, què et sembla? No, amb ells ja m'han picat, no ha passat res. Mira, ah, això. Ah. Aquest és el de l'any passat. No. Ara li falta aquí l'1. Bueno. Està bé, ja està, sí, és igual. M'he posat aquí el pis. Sí, posava... És còmode, eh? Molt, sí. El té sempre posat. Clar, si quedes millor. Mira, sí. Està bé. El gat i tot. Doncs podem enviar una salutació a la gent que ens està veient, perquè aquest vídeo el penjarem a internet. Aquí, està veient aquí. Aquí ens veurà la gent que li hagi interessat el vídeo, t'estarà veient, i ara els hi podem... És aquí al poble. Del poble i, bueno, de tot el món. Bueno, oi. De tot el món que ens segueixen, hi ha gent que ens segueix des de Sud-amèrica, de tot Espanya,
de tothom qui vulgui. Llavors és per si els hi volem... Els hi podem desitjar un feliç any, no? Sí, sí. I els hi diem adéu. Ara està mirant allà. Ells t'estan veient a través d'aquí. Els hi podem dir adéu. O els hi vols dir alguna cosa més? Ai, has de dir adéu? Sí. Adéu, hasta una altra. Ai, iaia. Molt bé. Hasta un altre dia. I tant. I ara què heu de fer, anar a dinar? Sí, ara anem a dinar amb l'altra iaia. Ara ens anem a veure la iaia del Maria. Ah, aneu a dinar allà. Sí. Doncs mirem allà a la càmera. Sí. I bueno, doncs donarem alguna cosa que puguem aconsellar a la gent. Però, el que has dit abans. Clar. Aconsellar-los que cada un la vida, que siguin feliços de la seva manera, no? Clar. Que cadascú faci allò que li faci feliç. I tant, escolta. Pues bueno, el que dèiem, feu el que us faci feliç, hagan lo que les hace felices, i bueno. Ja està. Ja està. Bueno, iaia, pues un petó, com et deia l'altre dia, doncs moltes gràcies per estimar-nos tant els nens. Sí, home, gràcies.